Bé, demà arrenquem des d'aquí, per allà, cap al Tici. Avui fa una tarda fresca. Això és Bumalme Dades, una ciutat molt activa. En fi, un altre país, una altra ciutat. No sabem encara què collons és allà. Tormenta guapa. Bueno, la jalila és una mena de sopa, potaje, no sé què, que porta tot això. Fideus, cigrons, llenties, i és molt potent. Molt especiada i és el que es menja a la nit, bàsicament. Anem cap al Sagro, que és tot allò. Quilòmetre 28. Això és el Sagro, allà tenim que pujar. I ara ens trobem enmig del no-res. És una font. Una font ben maca. $45.277. Estem acabant el Tici Tassasset, que està allà. Ens queden un parell de quilòmetres, 3. I aquí estem, la tropa. I em sembla que aquesta tarda tindrem aigua també. Brutal, un vent de cara.